Hola, bon dia, sóc Martí Garcia. Us llegiré uns microrelats que formen part del meu primer llibre. Submarinisme. En Jaume Fresquet era tan desconfiat que s'apuntà a fer un curs de busseig per tal d'esbrinar si era cert que en el fons del mar hi havia les claus de la Matarile. Renfe. Estava tan emprenyat pels retards dels seus trens habituals que no sabia si matar a un revisor era una pel·lícula o un desig del seu inconscient més profund. L'adéu Andreu va pujar al metro, es repenjà en una barra metàl·lica al costat de la porta. Es va mirar al mirall, que li feia gentilment la finestreta. Es va veure molt desmillorat. Blanc de cara, ulls ensorrats, mirada un pèl perduda. Un bip-bip li anuncià l'entrada d'un WhatsApp al mòbil. L'obrí i el va llegir pausadament. Era dels serveis funeraris de la seva ciutat. Li recordaven que la seva cerimònia d'enterrament era aquell matí a 2:15. Mirà l'hora, les 11:05. El seu cap s'enterbolí. Tota la vida obeint ordres, del seu cap, de la seva dona, de la seva mare, del president de l'escala. S'atabalà per si no podia arribar puntual a l'hora assenyalada. A la fi, però, un lleuger somriure s'albirà al seu rostre. Li va arribar a la seva ment un pensament alliberador. Tot i arribar tard, de ben segur que la cerimònia no començaria sense ell. Discordància. A les 5 de la matinada el va despertar el gat. Potser li volia comentar alguna qüestió pendent, però ell no va entendre el seu miol. Només sabia de miels. Era apicultor. Moltes gràcies.